processó pels collons de l'alcaldessa que hem celebrat Decennals. I després de tanta gresca hem acabat tots malalts. Però l'abonament del primer fins l'últim dia. I si et poses malalt, te'n fots i a cagar la via. Hem passejat pels carrers, del Fornàs al barri antic. Sense jonquis ni xoriços, fins i tot sembla bonic. La bèstia que aquí us porto no l'heu vista mai de prop. Si la tracteu amb molt carinyo, hasta pot pondre un ou d'or. Tira, tira, xarlatà! Un altre enredo per passejar pels carrers i un simposi casteller. Hosti, que mal de quartos! Un fart de gastar calés i al final ni anem ni nosaltres. A fer tapes hem anat i a veure els llums dels carrers. Quan al bar hem arribat, diuen: ho sento, no en tenim més. Tots hem fet una gran festa, però ara esperar 10 anys. Això és una bestiesa que només fem els de Valls. Escolteu, governador, em presento, em dic Arturo. No feu cas d'aquestes bledes, que elles no tenen ningú. Tinc la billetera plana i el missó es vull comprar. Però potser valdria la pena que el poguéssiu ensenyar. Obriu, doncs, la capsota per veure el missó foguer i que així tota la gent del carrer